Es calcula que el 99% de les nacres de Balears han mort. Per això aquestes imatges que ara volem mostrar són tan excepcionals. Dos pescadors submarins han trobat un exemplar viu de nacre a la costa nord de Menorca. Seguint les directrius de l'associació menorquina AMESUB, han comunicat la seva ubicació exacta a la Conselleria de Medi Ambient perquè en pugui fer un seguiment. Les nacres es troben pràcticament extingides a les nostres costes per mort d'un paràsit que les mata.